Aquest dimecres s'ha posat en marxa l'operatiu municipal per fer arribar mascaretes a domicili a tota la ciutadania. La distribució la fa el servei de correus. L'Ajuntament n'ha comprat 1 milió perquè ningú se'n quedi sense i compti amb un dels elements indispensables per evitar el contagi de la Covid-19. Són unitats bàsiques no sanitàries per a ús quotidià, amb una protecció del 94%, segons la catalogació de la Unió Europea. Aquesta primera setmana se'n repartiran 220.000, que formen part d'una primera comanda de 400.000, que va arribar diumenge i que se subministraran a 97.000 domicilis agarencs. El consistori ha pres com a referència el padró municipal per fer l'entrega a cada casa, segons el nombre de residents. Les mascaretes arriben en un sobre personalitzat amb les instruccions bàsiques. A més, a la web municipal es pot trobar informació complementària i respostes a les preguntes freqüents sobre l'ús d'aquests elements de protecció. Pel que fa a la resta de mascaretes, una part es distribuirà a través de diferents canals i una altra s'emmagatzemarà per constituir un fons de reserva estratègica.